Dolços, formatges, elements de fusta i altres productes artesans han omplert els carrers d'Aiguafreda en la 17a edició de la Fira d'Artesans i de Nadal. Enguany, la participació ha estat un èxit i s'ha hagut d'ampliar el tram per donar lloc a les més de 40 parades de productes artesans. Aquest any hem començat un tres abans a la plaça de l'Ajuntament i hem deixat la part del centre, que és la part de la plaça Major, una mica més oberta, perquè ens trobàvem altres anys, que és l'espai de trobada de molta gent, i hi havia tantes parades que no hi cabien, de manera que serà un espai de trobada, un espai de diàleg enmig de la fira, i això sempre és bo d'afavorir-ho. Un espai que serveix també com a bona oportunitat perquè productors i productores artesanals es donin a conèixer. Amb una nova edició de la fira, Aiguafreda posa en valor els productes artesanals i posa en valor també que els productors apropin el producte directament al consumidor sense necessitat d'intermediaris. Nosaltres fem molt poques fires, perquè al final venem el producte dels formatgers, amb qui treballem, però fem fires aquí molt properes, és una fira molt de poble, ve gent dels voltants, vull dir que és una fira molt local, però sí que també posen en valor doncs, aquest tipus de producte, no? Genial que es pugui posar, no?, aquest espai per donar a conèixer diferents projectes artístics, locals. Em sembla una iniciativa superbona que al final també ja fa temps que s'està fent i que s'està com consolidant ja com a una cosa molt tradicional. Molts productors repeteixen un any més, d'altres és el primer cop que venen. Fins i tot productors nascuts en altres països que porten al municipi, gràcies a les fires artesanes, com la d'Aiguafreda, productes tradicionals dels seus orígens. I, bueno, soy holandés y intento de, bueno, todas las recetas son de ahí, porque la familia, bueno, detrás mi padre fue pastelero, mi tío, mi padre, mi abuelo, bueno, resumiendo, a patadas, y pues mira, sí aporta un poco de mis orígenes aquí. Ara el municipi es prepara per la Festa Major d'hivern que comença dijous 5 de desembre.